Hola, benvinguts a Paper i Píxels. Avui toca paper. Avui vinc a parlar-vos de La mano invisible d'Isaac Rosa. Este és un dels llibres que més m'ha agradat últimament, o que més m'ha sorprès, també. Jo vaig veure l'any passat que se n'havia fet una pel·lícula i vaig decidir que no la volia veure fins que em llegirà el llibre primer. I ara he fet les dues coses i vos les puc comentar. La mano invisible és un llibre que parla del treball des de dins. Així hi ha uns treballs molt bàsics, diem, tenim un carnisser, un peó d'obra, una costurera, una teleoperadora. Són molt tòpics els treballs que corresponen a homes o dones, tot i que després en l'argument ja es veurà si n'hi ha els canvis. Però està molt bé perquè són treballs que normalment no ens plantegem o donem per fer. Quan anem a viure a una casa no ens plantegem qui l'ha construïda o qui l'ha ideada. Quan entrem a treballar a una oficina, si ja està neta, no ens plantegem qui l'ha netejada. I aquest tipus de coses que donem per fet en la nostra vida diària però que són necessàries. Parla molt de les faenes, de com estan vistes en la societat, de si tenen bona o mala consideració, de com els mateixos treballadors que les fan veuen o consideren les seves pròpies professions, com se senten fent-les, i explica molt com es fa cada faena concreta. Explica com un obrer alça una paret, com un carnisser despesa la carn, com una costurera cus una peça, com una teleoperadora fa una enquesta. Hi ha 11 personatges en total i cada capítol al principi presenta una persona. Presenta la seva entrevista de treball, presenta ja el treball en què consisteix, com l'ha fet, les reflexions que fa sobre la pròpia professió, i cada capítol va introduint un personatge i es van combinant. El punt de partida és que s'ha creat una espècie de gran germà laboral i en una nau industrial una empresa ha decidit fer com una espècie d'espectacle que pareix una obra de teatre però amb treballadors de veritat i una graderia on el públic pot anar a veure com la gent treballa. En la mateixa nau tenen el peó d'obra alçant la paret, i quan acaba la tomba i en torna a fer una altra, i en fa un nombre determinat de parets al dia. N'hi ha una xica que introdueix peces mecàniques en una cadena de muntatge, tenim una costurera, tenim un xic que treballa en l'ordinador, tenim un carnisser, un xic que transporta coses en un magatzem, un cambrer i una dona de neteja. I una teleoperadora que fa enquestes telefòniques. Crec que no em deixa ningú, són 11 personatges en total i, com dic, es presenta l'entrevista i a tots es fa la mateixa pregunta, si els importa que els observen mentre treballen. Es veu com el públic, això és una cosa que per exemple es veu millor en el cine, perquè només veiem, diem, aquest plató de la nau industrial i nosaltres ens sentim encara més com aquest públic que els està mirant, cosa que en la lectura queda un poc més separada. Però en la lectura entrem en el cap dels treballadors, perquè això s'ha obviat allí, i a mi el que més interessant m'ha resultat són les reflexions que fan els treballadors mateix sobre la professió que fan, sobre com han arribat a ella, sobre com se senten mentre la fan, sobre quina consideració en tenen i quina creuen que en tenen les altres persones. És un llibre que dona molt a parlar sobre els treballs, sobre els futurs laborals, sobre la crisi, perquè també apareix la crisi com a tema. Apareixen també les condicions laborals, apareixen els sindicats, fins on estan disposades les persones a acceptar determinats canvis, què impliquen els canvis. Parla d'explotació laboral, de sobte un dia els canvien les condicions i a una xica li diuen que ha de fer un nombre determinat més de caixes al dia omplint les peces, el peó d'obra ha de fer més parets al dia, el que talla la carn ha de tallar més peces al dia, i aquestes xicotetes variacions comencen a resultar en un caos en la seva rutineta que s'havien fet, i implica també veure fins on està disposat cadascú a cedir. El que implica el treballador, per exemple, egoista, que només mira pel seu benefici, els grups que es van formant, les relacions interpersonals que es fan entre ells, i es parla moltíssim del treball, sobre el treball, des de dins, des de fora, Crec que no he deixat cap aspecte per tocar. És un llibre en el qual es treballa, bàsicament. Es podia haver dit el treballador. Este llibre, concretament, esta edició, que crec que és l'única que hi ha, també la podria posar en l'apartat de cobertes incorrectes perquè així tenim un netejador, però així en l'obra la que neteja és una xica. Després no vull fer massa spoilers, però sí que la cosa es va complicant i diguem que les professions es van mesclant un poc perquè de sobte alguns han d'acabar fent unes altres faenes i aquest tipus de coses que van canviant l'argument, que no ho diré perquè de veritat que és molt, molt interessant. La pel·lícula, per exemple, m'ha resultat en alguns punts un poc lenta. M'ha agradat,
però és que el llibre aprofundeix tant molt més. Per exemple, les reflexions que li passen pel cap al peu d'obra m'agrada moltíssim. I és una cosa que es perd totalment en l'adaptació a la pel·lícula. Per tant, jo us diria que fareu les dues coses, que llegireu el llibre primer i que després veieu l'adaptació al cine, perquè la veritat és que és molt interessant. I com dic, és un punt de vista molt original, ens presenta el treball com un espectacle. El fet que la gent mire treballar és molt interessant també perquè en realitat el sentir-se observat mentre ho treballa també planteja el tema de sentir-se vigilat. Es parla durant l'argument de les que treballaven en fàbriques de el cap que les controlava, controlar les pauses que fan, quanta feina fan, fins on es pot introduir també de manera ètica el cap en els treballadors, si els treballadors també abusen un poc, aquest tipus de coses. Es parla de salaris, es parla de condicions laborals, es parla de en el llibre es parla molt més de les seues situacions familiars externes, cosa que també aporta un punt de vista al per què cadascú està disposat a cedir, més, menys, i això és una cosa que allà en la pel·lícula es deixa com a pinzellades de si algú té família o de si algú fa determinat horari o se perd un autobús o com van fins a la nau industrial, el comportament del públic, que també és com les feines des de fora hi ha gent, el respecte al treball d'una altra persona, apareixen a la premsa, la gent dubta de si estan treballant o no, o de si el fet de treballar en un plató és diferent de treballar en una empresa, perquè ells estan fent el mateix producte, cobren, tenen unes condicions molt similars i dona per a replantejar-se moltes coses. Jo és un llibre que recomano com a llibre en general, com he dit, però sobretot, si m'esteu veient algun membre del professorat de secundària, és un llibre genial per a treballar de cara al final de l'institut previ a la universitat o al món laboral, per qui es planteja qui vulgui fer una carrera o no, per qui es planteja què implica fer un determinat treball o no. Els donarà peu a plantejar-se treballs que no estiguen així, òbviament, però es farà reflexionar sobre ells com han fet els personatges. Jo faria, per exemple, també una activitat de que cada alumne triara, diguem, el que vol fer una vegada acabi la secundària i fer com una espècie de redacció-relat com si ells foren un personatge i que reflexionen sobre en què consistiria, com se sentirien, com creuen que ho veuen els altres i que reflexionen un poc sobre realment volen fer això, quin tipus de vida tindran, què implicarà. Dona per a treballar moltíssim. I jo crec que és una obra contemporània que està molt bé, està molt d'actualitat. El llibre no és nou. El llibre està publicat el 2011 i la crisi econòmica plana per tot l'argument i de moment no he llegit cap altre llibre en què la crisi també siga un personatge més. Tampoc he llegit cap altre llibre en què el treball siga el centre, és el personatge de qui s'està parlant en realitat seria, de fet, el protagonista i els altres serien com personatges secundaris tots entre si. És una obra coral, però és una obra que sí que té un protagonista que és el treball. Si el coneixíeu o no el coneixíeu, si heu llegit el llibre, si heu vist la pel·lícula o si vos animeu a fer-ho ara que jo l'he ressenyat, deixeu-m'ho com sempre en la secció de comentaris.